Ens posarem amb els talons que no ens toquin la cadera. Ho farem a poc. Sentireu pressió en els genolls segurament, també depèn de les persones. Llavors intentarem, depèn també de la flexibilitat, que el cul ens vagi com a tocar terra. Així. I l'esquena recta. Doncs depèn de la flexibilitat que tinguem, serà més fàcil o menys. L'esquena tan recta com sigui possible. I ens mantenim aquí 2 minuts respirant lent i profund. Fixa't i observa la teva respiració. Intenta que sigui suau i profunda, tranquil·la. Deixa espai perquè quan respiris amb el diafragma la teva panxa surti enfora a l'inhalar i a l'exhalar la panxa entri endins. Sent com aquesta respiració et calma i et manté la ment tranquil·la i calmada. A l'inhalar, omples el teu cos d'energia, d'aire, i a l'exhalar treus tot allò que no necessites, sentint així una alliberació i, per tant, una relaxació cada cop més i més profunda. Relaxa la cara. Si tens massa pressió, ajuda't amb les mans per mantenir la posició. Ara en el següent exercici, des d'aquí on estem, amb els braços oberts, els braços oberts si podem, si no ens ajudem de les mans. Farem inhalant amb 6 tempos. Aquí retenim durant 12, contem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. I a l'exhalar tornem a fer el mateix, exhalant. Quan estem preparats, tornem. Anem fent així. 6, 12 de retenció, 6 de baixada. I anem acumulant aire o traient-lo.
Sortim de la posició i ens estirem panxa amunt per relaxar-nos un instant. Concentra't en la teva respiració. Respira lent i profund, suau. Ves deixant que el cos reposi tranquil i relaxat, profund. Següent exercici. Posa les mans al costat de la cadera o si sents massa pressió en els lumbars o de vegades tens problemes lumbars, poses les mans just a sota del cul. Aixeca les cames 45 centímetres i anem fent aquest ritme. Anem fent una respiració que vagi al ritme del nostre moviment. Amb una inhales, amb l'altra exhales. Ves agafant el ritme que et vingui de gust. Mantén la força en l'abdomen. Mantén una respiració constant i rítmica. Cansanci, respira amb més potència, amb més intensitat. Sense parar, amb inhalació puja les cames fins a 90 graus, inhala retent. Exhala mantenint la posició. Torna a inhalar. Inhala profund. A l'exhalar, allibera't de les tensions. Torna't a concentrar en la respiració. Sent el cor i mitjançant la respiració lenta i profunda sent com es va calmant.
La teva respiració es va tornant cada cop més lenta i tranquil·la, suau i profunda. És un respirar que gairebé no fa soroll, però que entra profund. I amb el respirar sents com es mou tot el teu cos, que es va calmant i es va alliberant de tot allò que no necessita. Fiquem les mans al costat de la cadera, aixequem els peus 15 centímetres. Si sents massa pressió en lumbars, poses les mans a sota del cul. Comencem a fer respiració de foc. Concentra't només en l'exhalació i en el melic que vagi entrant en acció. Inhala profund, retén, exhala i deixa't anar. Torna a inhalar profund, sentint com l'aire fresc entra i a l'exhalar t'alliberes de totes les tensions, et deixes anar. I a partir d'aquí comences a respirar cada cop més lent, suau i profund. Sent com la respiració t'omple. Girem del revés. Ens posem amb la panxa tocant a terra. Molt bé. Entrellacem els dits a darrere. Ens estirem els braços. L'exercici farà amb inhalació. Amb inhalació aixecarem i mantenim aquí durant 30 segons amb els ulls tancats. A l'exhalar ho farem amb molta força, obrint els ulls. Aquest exercici dona molta energia en els ulls. Els peus s'aixequen. Bueno, sí. O sigui, en principi no fa falta, però se t'aixequen per compensar pes. Vale. O almenys a mi. Molt bé, som-hi. Inhalem. Exhalem. Inhalem.
Inhalem. Inhalem. Tornem a inhalar. Farem l'últim. Inhalem. I ens deixem anar en relaxació, sent el teu cor. Respira lent i a poc i sent com el teu cor es va ralentitzant el ritme. Intenta respirar cada cop més lent i més profund i cada vegada més suau. Ens incorporem i ens posem panxa amunt. En aquest exercici posarem les mans completament assenyalant el cel i les mans mirant cap als peus. Llavors anirem fent respiració de foc durant 1 minut. Després d'1 minut posarem les mans completament rígides, els braços rígids, el pit rígid i la barbeta rígida. Llavors tancarem els punys i mantenint la rigidesa anirem baixant fins que ens toca el pit. A partir d'aquí relaxem i tornarem a fer. Ho farem 2 vegades. Respiració de foc.
Baixem els punys cap al pit i quan toquen el pit ens relaxem i traiem l'aire. Tornem a començar, estirem els braços, respiració de foc. Inhala profund. Retén les mans rígides, braços rígids, barbeta rígida, pit rígid. Tanca els punys i amb aquesta rigidesa ves portant els punys cap al pit. Exhala i relaxa't profundament. Deixa't anar. I posa't en una posició ben còmoda per poder-te relaxar de manera profunda. La relaxació final, si necessites manta, et poses la manta. Un cop tens la posició, ets conscient de la teva respiració. Sents el ritme amb què respires. I li demanes a la teva respiració que vagi sent cada cop més suau i més lenta que un. I que amb l'exhalació t'alliberis de tot allò que no necessites. Alliberant-te també de les tensions. No només alliberar el diòxid, alliberar també les tensions, alliberar aquells pensaments que no formen part del present. I mica en mica, amb cada inhalació lenta i profunda, sentir que tot a tu vas entrant en un estat de calma i tranquil·litat. Un estat de benestar i de plaer. Que cada cop ets més capaç de mantenir-lo. Et fa sentir molt bé.
La teva respiració és suau i pots sentir el teu cor com batega. Cada cop més lent i constant. Batega de manera saludable i amb tranquil·litat. La teva respiració cada cop és més profunda. Cada cop és més suau. Tranquil·la. I aquesta manera de respirar va moldejant el teu cos i el seu ritme. I t'aporta tranquil·litat. Una tranquil·litat immensa i profunda que inunda tot el teu organisme. Sents la llibertat en cada part del teu cos. Cada cop ets més capaç de mantenir la tranquil·litat, aquesta sensació de benestar. Cada cop la pots mantenir més temps en la teva vida, en el teu dia a dia. És una sensació de lleugeresa. I continues sentint la presència i observant la respiració. Tu portes el ritme, que és lent, continu, saludable, profund. És un ritme que et calma i que t'aporta tranquil·litat, una tranquil·litat cada cop més profunda, més penetrant. Que aquesta manera de respirar et canvia cada cèl·lula, cada petita part del teu cos, i te l'allibera de totes les tensions. I allà on hi havia tensió hi va col·locant cada cop més calma, tranquil·litat, que va penetrant i inundant tot el teu cos. La respiració és suau. És tan suau que quasi bé no la pots ni escoltar. I és llarga. És molt agradable.
com si oloressis el perfum de l'aire a cada instant i a cada segon. Com tot allò que t'envolta, l'aire que t'envolta. T'entra de manera suau i agradable cap al teu interior. I aquest aire va transformant cada cèl·lula i cada part del teu cos. Sents la frescor agradable i a l'exhalar, alliberant-te d'allò que no necessites, et relaxes profundament i pots sentir la tranquil·litat absoluta d'alliberar-te del pes d'aquelles coses que no necessitaves. I amb aquest ritme de respiració constant i suau, la teva ment es va endinsant en un estat cada cop més i més profund, en què reina la quietud i la pausa. Aquest ritme respiratori arrastra la ment cap a la tranquil·litat i la pausa, cap al plaer de sentir amb llibertat. Com l'aire entra suau i agradable, penetrant i profund. I a l'exhalar se'n va allò de tu que ja no necessites i això et relaxa. I la ment cau en aquesta relaxació tan profunda que provoques a l'exhalar.
Poguent entrar així en un estat d'absoluta pau i tranquil·litat. Una sensació molt agradable que tu tens el control i la pots mantenir cada vegada més temps i amb més intensitat.